Prova de fer un Garota d'Ipanema amb aquesta cançó 2020. Tiro, tiro, tap. És una de les moltes classes online que aquí han hagut de fer durant les darreres setmanes en què les escoles de música han estat tancades. Avui podran tornar a obrir portes amb alumnes ja a classe, però en centres com aquest, autoritzats per la Generalitat, reivindiquen que no se'ls consideri com un extraescolar més i, per tant, poder continuar oferint classes complint les mesures de seguretat establertes. Per què restaurants sí i ells no? Es pregunten. Instruments silenciosos en la protesta de les escoles privades de música i dansa, un sector que es considera silenciat i ignorat. Sabíeu que les escoles de música autoritzades no són activitats extraescolars? Som centres de règim especial del Departament d'Educació. I què vol dir això? Doncs que des del departament ens posen molts deures. Estadístiques, espais, instal·lacions, titulacions, normatives. Deures per tal de poder garantir-vos un ensenyament musical de qualitat. Sabeu que les escoles de música autoritzades com a centres dependents del Departament d'Educació hem anat molt més enllà dels protocols Covid que marca l'administració? En aquesta escola de música, la majoria de classes són individuals o amb una ràtio d'alumnes molt petita. Han instal·lat mampares i han renovat el sistema de ventilació per seguretat, just abans del seu tancament forçós. Tots hem acollit, m'imagino, amb una gran alegria això. És que, de fet, ja haguéssim hagut d'obrir fa temps. Bé, ho hem aconseguit ara, 3 setmanes online, tancats, però, tal com dius, no hi ha motius epidemiològics, primer perquè no hi ha estadística de positius, això és una dada contundent que us pot dir el Procicat. Sí, són classes individuals, per tant, a 1,5 metres, una sola persona, amb un professor, o 2 o 3, és una ràtio realment petita. Una mica en comparació amb altres, ho he comentat, altres comunitats autònomes, una mica teniu aquesta sensació una mica de altres comunitats autònomes, com deien els companys abans, Andalusia, el País Basc, la València i tal, hem estat parlant, veient que ells consideren com un bé essencial, un dret fonamental, el dret a l'educació, i per tant les escoles de música estan obertes. I aquí a Catalunya, incomprensiblement, estem abandonats, ens sentim aïllats i no ens deixen el que creiem que de justícia ens pertoca com a centres educatius. La baixada ha sigut entre un 20 i un 30 en el nostre sector. Nosaltres crec que estem en aquesta mitjana del 25%, és a dir, alumnes que al setembre, respecte al setembre de l'any anterior, no s'han apuntat, han estat un 25% menys. Els que ja eren exalumnes han seguit amb nosaltres de forma important, però hi ha hagut menys altes de gent nova, per la situació segurament d'incertesa econòmica més que una altra cosa. Si ha d'haver-hi nous tancaments d'aules, no cometin l'error d'anomenar-nos extraescolars, no ens posin en un sac gegant, que és totes les acadèmies d'idiomes, de dansa, etc., amb molt de respecte per ells, però que tenen grups més grans. Si han de passar coses i han de fer tancaments, que no cometin l'error de fer tancar els que no suposen cap perill epidemiològic. Som escoles de música autoritzades, però oblidades. No som extraescolars. Som educació. No volem almoina. Volem obrir. Les escoles de música som segures, som barri, fem ciutat i som cultura.